Bon vespre, bona tarda, bona nit, perquè tot el que demana a les 7 no saps mai. Que passa que a l'hivern és més fàcil dir bon vespre, si fóssim el juliol segurament diries bona tarda. Bé, benvinguts a tothom. Bé, fem un altre dels actes del 25è aniversari del Centre d'Estudis, en aquest cas una taula rodona, que com veieu, guany una rodona. Sí que és cert que fa 25 anys era rodona, però o com a mínim té una forma semicircular, i volem reprendre una mica, tornar a parlar de patrimoni. Segur que parlem en termes molt diferents perquè fa 25 anys. Algú que dieu que s'arrossega amb les hores, però és cert que moltes coses estan al poble que ja estan des del 2001 fins ara. Per tant, agraïm que hagin vingut avui aquí. La idea és fer una hora, una hora, una hora 20, perquè podríem estar parlant molta estona, però com tots al final suposo que haurem de posar-hi al final. I ara la Maria Josep serà la conductora de l'acte i en representació del Centre d'Estudis. I, en fi, agraïm la presència i en la revista del mes de gener ja farem un bon extracte perquè al final aquestes coses l'important és que quedin escrites. Perquè si parlem i prou, només parlem. Si a més fem una bona ressenya, doncs mira, d'aquí 10 anys direm, mira què vam dir l'any 2025. I crec que això és important perquè, de fet, en la revista número 6 tenim el resum de la taula rodona que vam fer el 2001. Per tant, podem veure que vam parlar com en final Maria Josep. O sigui que, res. A part dels actes que us dirà la Maria Josep, una cosa sí que us voldria dir. Enguany, per la festa major, també per commemorar els 25 anys, farem una exposició de producció pròpia. No sé com la podem fer perquè costem de fer tant per la feina intel·lectual com per el cost material, que concretament serà sobre el retaule gòtic desaparegut de l'església d'Argentona. Per tant, sobretot gràcies a la Cristina Fontcoberta, historiadora de l'art, farem una bona exposició a la mateixa parròquia i la conferència de la parròquia és el primer cop en 25 anys fem una exposició dins de l'església i fem una conferència dins de l'església, però tot i que falta molt us convido a veure-la perquè crec que tots aprendrem moltes coses del que ens van cremar l'any 36, que de fet, si anem mirant anys i anys, quan inaugurem aquesta exposició en farà 90. Per tant, malauradament, ningú dels que hi ha aquí l'havia vist. Ja no tenim gent... Algú viu de 90 i pico i és, però que tingui memòria segurament del retaule no. Per tant, serà una manera que tots puguem veure com és. I sense més preàmbuls, passo la paraula a la Maria Josep, que començarà amb l'acte. Si ens sentim, deixo els micròfons per vosaltres, per no anar i tenir el micro, i gràcies per haver vingut, benvinguts. Com deia l'Enric, aquest és un acte que forma part dels 4 que una miqueta per commemorar els 25 anys del Centre d'Estudis s'han posat en marxa. La nostra entitat va néixer al gener del 2000, per tant estem acabant aquest any d'aniversari. De fet, la taula rodona que es va fer el 2001 era justament per commemorar el primer any d'existència del Centre d'Estudis. Però, com que estem ja a finals d'any i de seguida arribarà el gener, doncs podem parlar que aquesta primera taula rodona es va fer fa 25 anys, concretament el 14 de gener del 2001. Aquella taula rodona es va titular, la vam titular, El present i el futur del patrimoni arquitectònic de la vila d'Argentona i del seu ús. I amb un acte conduït per en Llorenç Sol de Vila, en aquest cas els convidats van ser la Dolors Llavina, propietària de Can Calopa, l'Esteve Amat, el tenim avui aquí present, arquitecte, l'Agapit Borràs, arquitecte i urbanista, la Montse Brugal, en aquell moment era regidora d'urbanisme de l'Ajuntament d'Argentona, i en Josep Massó, propietari de Can Baladí. El fet que els 5 ponents, 2 en aquest cas fossin propietaris d'immobles argentonins, la taula rodona va anar molt per aquest àmbit, de que com 2 propietaris de 2 immobles singulars de la vila tenien moltes dificultats per fer-se encàrrec, és a dir, no és fàcil tenir una propietat i tenir-la dignament conservada
quan és això, és camp de la dia o camp de l'Opa, no? I com deia l'Enric, el que diguem avui, doncs, aquí queda, no?, entre les parets del Saló de Pedra, però per sort això es recollirà, es publicarà a fons, igual que es va publicar el contingut de la taula rodona de fa 25 anys, el gener farà 25 anys. De fet, a l'editorial del número anterior, a l'editorial del número del gener del 2001, ja es parlava d'aquesta taula rodona que es faria i que, en principi, es feia per fer un toc d'atenció, per ajuntar esforços i fer front al repte del present i el futur, que és la preservació del patrimoni històric, arquitectònic i cultural. És a dir, aquest era el propòsit de la taula rodona, que després, en el número següent, el número 6, a l'abril del 2001, va quedar recollit amb una fotografia que l'Esteve m'ha dit ara, que no recordava l'acte, ja t'ensenyaré la fotografia perquè ho recordis perquè surts a la foto. En aquest cas, clar, passat 25 anys, sí, com deia l'Enric, han passat moltes coses. Els ponents són diferents, més joves, i us els presento per ordre alfabètic, perquè així no hi hagi cap de qui va primer i qui va després. En aquest cas tenim entre nosaltres en Bernat Calvo, actualment regidor de Patrimoni de l'Ajuntament d'Argentona. Però no només l'hem convidat com a regidor, sinó com a membre del Centre d'Estudis Argentonins i, a més, com a capdavanter i gairebé diria cultor de la secció de Patrimoni. Perquè durant molts anys ha vetllat perquè qualsevol indret que perillés a la vila s'ha de fer alguna cosa. Aquesta és la primera d'ell, hem d'anar a l'Ajuntament, que si Can Ballot, que si la Via de Parpers, que si Can Puigxica de Falc, és a dir, l'hem tingut sempre molt actiu dins de la secció de patrimoni de l'entitat i, a més, això, el tenim com a regidor de patrimoni. Tenim després a la Marta Fàbregas. La Marta és arqueòloga argentonina, perquè ja fa 15 anys que argentina, per tant ja la podem considerar argentonina, perquè el fet que tinguem tant a la Marta com en Pau Carós el presento com a arqueòlegs és per fer palès que no només ens ha de preocupar el que està a la vista, és a dir, quan pensem en patrimoni ens ve al cap que si Can Puigxica de Falc, que si Can Cabanyes, però el patrimoni engloba molt més que els edificis que estan dempeus, engloba també el que està sota terra i fins i tot engloba el que seria l'entorn paisatgístic, arbres singulars, jardins, camins, rieres, torrents i fins i tot el patrimoni cultural, etnogràfic, tradicional, és a dir, que el patrimoni ho engloba tot. Doncs justament per fer present que no només el que està sobre el terreny s'ha de mereixer la nostra atenció, si tot el dia sota terra, podem el dia a dos arqueòlegs. El que us deia, Pau Matas és arqueòleg, vocal del Centre d'Estudis Argentonins, diria que fins ara és el membre més jove, és a dir, ens alegra molt tenir saba nova a la nostra entitat. Després tenim en Jordi Pinat, crec que no mereix gaire presentació perquè ja el coneixem tots, però bueno, si no us el presento, i que a més ha estat, entre d'altres regidories, ha tingut entre les seves mans també la de Patrimoni, Centre, Medi Ambient, si no m'equivoco, i a més és un estudiós de la història local de cap a peus i a més és el secretari del Centre d'Estudis Argentonins. I l'Àngel Puig, exregidor de Cultura, de Patrimoni, d'Educació i a més arquitecte tècnic, és a dir, la seva formació és com a arquitecte tècnic, per tant ja ens va bé el contingut de la taula rodona, a part de la seva experiència a la política local, la seva experiència professional. Vam arribar també a convidar un arquitecte més jove que l'Esteve, però no han pogut venir, van declinar la seva assistència, per tant, jo crec que amb els 5 ponents que tenim aquí sobre l'estrada podrem fer el que seria un bon diàleg sobre aquest tema del patrimoni de l'Argentina. Com deia l'Enric, en 25 anys han passat moltes coses i vull pensar que la majoria han estat bones, és a dir, que s'ha avançat, s'ha millorat. Per exemple, des de l'1 d'agost del 2016 tenim aprovat un catàleg de patrimoni. Un catàleg que a més és molt fàcil accedir i veure, xafardejar, a veure què tenim protegit a Argentona. És tan fàcil com entrar a la web de l'Ajuntament i clicar diferents pestanyes per arribar a la de patrimoni, arribar a la memòria, arribar a les 503 fitxes dels elements catalogats, que es diu aviat, però són molts elements catalogats. A més, aquest catàleg es va gestar durant molt de temps, es va aprovar va entrar en vigor el 2016,
però des de finals de la dècada anterior s'estava ja gestant. Per tant, és un catàleg fet amb molta cura, sobretot es va endarrerir la seva aprovació per traves administratives, no pas per els que l'elaboraven. Al capdavant d'aquesta redacció hi havia arquitectes, hi havia historiadors i hi havia biòlegs, és a dir, una mica per cobrir tots els àmbits. A Argentona tenim també un Consell de Patrimoni que es reuneix periòdicament i que per tant també vetlla perquè una miqueta estigui salvaguardat el patrimoni de la vila. I a més es fan cosetes menys a la vista, com si diguéssim, no? Però que es fan. Per exemple, sé que a l'Institut d'Argentona els alumnes de quart d'ESO adopten un element patrimonial des del 2021 cada any i a part que l'estudien a l'aula van a l'escola de primària, a alguna escola de primària, a explicar als més petits aquest edifici que primer han estudiat ells, l'han visitat. Per tant, una miqueta és que aquestes noves generacions siguin conscients també del que tenim al poble. Per suposat que entitats com el Centre d'Estudis fem el que podem també i a més intentem que tot quedi publicat, perquè com deia l'Enric, el que no es publica se l'emporta el vent i si més no queda. També seguint els índexs dels diferents números de fons tindríem articles sobre la via romana de Via de Pargués, sobre Can Xica de Fal, sobre Can Boca del Molí, sobre Can Ballot, sobre les excavacions arqueològiques que s'han fet al nucli urbà del poble. Veig aquí en Cesc i tu has fet algun article en aquest sentit. Per tant, coses s'estan fent, però es fa el suficient o no? Vull dir, si d'aquí una hora podem respondre més clarament a aquesta pregunta. Una mica per obrir boca i per donar el primer torn de paraula als nostres convidats, jo els hi faria una pregunta. I així, a l'ordre cap on vulgueu, si voleu cap on estem o si voleu per ordre alfabètic com us he presentat, qui diríeu que és, d'aquests 503 elements catalogats que tenim a la vila, la cirereta del pastís, és a dir, la que li dona més prestigi, la que s'ha de defendre a capa i espasa, la que s'ha de preservar sí o sí. Vosaltres mateixos. Vols començar tu, Pau, o comenceu per en Jordi, al final irem cap aquí, o des d'aquí cap allà? Comença en Jordi. Bona nit a tothom. Bé, aquesta pregunta molt difícil, ja has dit que hi ha els 100 i pico elements, però bé, la casa Puigxica de Falc, amb tot el que s'ha treballat, amb tot el que s'ha publicitat i que al final hem aconseguit que sigui municipal, jo crec que seria un dels llocs emblemàtics i a convertir-lo en un dels baluards de la vila d'Argentona quan parlem d'aquest tipus de patrimoni. Hi ha d'altres. Quan parlàvem de l'anterior taula rodona, es van posar a la taula 4 elements com a exemple, que era el viver, la Avenida del Viver, la Casa Garí, Can Navas i la Casa Puigxica de Falc. És a dir, que jo crec que aquest grup, que després parlarem perquè s'han conservat, seria l'avançada d'aquests elements. Bé, bona nit. Sí, jo en part estaria d'acord amb el que el Jordi ara comenta, tot i que podríem dir que una mica depèn, no? Depèn d'aquests diferents àmbits que el catàleg del patrimoni contempla, no? És a dir, és cert que el patrimoni arquitectònic té molta visibilitat i que per tant és el que crida més l'atenció a nivell de la vista, però hem de pensar, com deies tu abans a la presentació, que tenim un entorn natural a Argentona que realment és molt lloable i que per tant hi ha elements per tenir-los molt en compte. Lògicament, havent viscut una mica tota l'excavació que, per exemple, s'ha fet a Can Coca del Molí, retrobant i buscant i veient tot el que realment s'ha trobat, realment és un goig veure que encara podem arribar a preservar aquests elements, no? I que els podem posar a la vista del públic perquè realment puguem explicar la història
realment com era el molí. La Casa Puig, com deia ara la Jordi, la Casa Puig, personalment, com us podeu imaginar, aquí hi ha la Núria, la senyora del Josep Puig i Cadafalch, que, clar, per mi personalment ha estat una experiència molt maca, la veritat. Ja no solament a nivell professional, sinó a nivell arquitectònic, i haver conegut més a fons la persona de Josep Puig i Cadafalch amb totes aquestes fases que ell va fer a la casa d'estiueig. Però bé, aquí podríem allargar-nos amb diferents elements també, ja no solament la Casa Puig, la Casa Garí, quan hem tingut oportunitat de poder-hi ser i poder-la també gaudir, doncs realment ha estat un plaer. I així podríem anar veient els diferents àmbits que realment el patrimoni d'Argentona arriba a tenir. Hi ha un element important, i és que comparant-ho amb altres poblacions de les mateixes dimensions o fins i tot amb poblacions molt més nombroses com Mataró, que la tenim aquí al costat, el percentatge de béns catalogats a Argentona és molt alt, i això ja és una mostra realment que el patrimoni d'Argentona és un bé a preservar, a recuperar i a tenir-lo molt en compte. Gràcies, Àngel. Molt bona nit. Per mi, gairebé tal com has formulat, Maria Josep, la pregunta, i més sent regidor de Patrimoni, gairebé em sentiria obligat a dir també la Casa Puig i Cadafalch, perquè és el vecín, és el que va comprar l'Ajuntament ja fa uns quants anys i ha destinat molts esforços i recursos per poder-la rehabilitar i tirar endavant, tot i que aviat hi haurà noves subfases que s'executaran del tema de jardí, però atès que s'ha dit ja en dues ocasions, i ja m'ho imaginava que es diria, vull posar en relleu un bé, que és BCIL, bé cultural d'interès local, i dos més que ara mencionaré, que també crec que no s'ajusten tant potser el que has dit, però els vull posar en relleu. Quin crec que és l'element més important? Per mi, possiblement, més enllà del tema dels vecins, és l'església parroquial d'Argentona, per el caràcter aglutinador que té sobre tota la vila, sobre el casc antic, l'antiga Sagrera, pels seus 500 anys d'història, a més de l'església actual, tot i les seves ampliacions, tot i els seus malaurats incendis durant la Guerra Civil, el 36, que va fer desaparèixer, com bé deia l'Enric, un dels retaules gòtics més preciats i preciosos que teníem a Catalunya. De fet, no n'he trobat mai cap igual de bonic, ni tan sols a l'estranger, de caràcter gòtic. Estic segur que si l'haguessin conservat igual que Arenys de Mar passa amb l'església, que té un retaule barroc preciós, tindríem un altre vecín a Argentona, que seria l'església, no en tinc cap mena de dubte. Però tot i així, per mi és un element cabdal pel seu caràcter cohesionador, perquè tampoc s'entén massa bé la història d'Argentona sense aquest bé. Per tant, per mi és cabdal l'església parroquial, amb totes les seves ampliacions, que inclou, com bé sabeu, també la capella del Santíssim Sagrament d'en Josep Puig i Cadafalch, com també la cirereta d'aquest vecíl. I després vull posar en valor també, per exemple, Can Misser Prat, com un bé, crec que també és vecíl, que s'hi hauria d'intervenir, com un d'aquests casos que diu, és una casa que té un gran valor i hem de lluitar per preservar, malgrat sigui de propietat privada, en el sentit de, des de l'Ajuntament, lluitar per fer el requeriment que es conservi. És una cosa que estem lluitant perquè això sigui possible. I després, un altre cas que seria un cas d'èxit, que seria Can Comalada. També és un bé cultural d'interès local, a l'altra banda de la Riera, un mas molt gran. Can Comalada, no parlo tant de la torre, que també és interessant, però parlo de Can Comalada antic, perquè aquí és un bon exemple de que l'Ajuntament, quan intervé a temps, ha salvat la masia de la seva destrucció pràcticament, perquè no sé si ho recordeu, però fa uns quants anys, com 10 anys o així, tenia un forat a la teulada, inclús en dues ocasions, perquè antigament n'havia tingut un altre. Però a través de requeriments de l'Ajuntament es va aconseguir salvar-la a temps. Jo crec que demostra una mica que si l'Ajuntament ja està al darrere, es poden donar casos d'èxit i no pas de casos més malaurats, com per exemple seria el Mas Espinal, que per exemple aquest ja em fa més pena. Aquest està molt a la llunyania del terme municipal, però és un mas que en diríem avui un mas rona, que és més difícil de salvar, però m'il·lusiona el cas de Can Comalada i jo vull que, per exemple, Can Misser Prat pugui ser, o Can Mont o masies d'aquestes de l'estil, es puguin recuperar i es puguin preservar per a la posteritat, perquè aquest és l'objectiu del defensar el patrimoni, defensar la nostra història i identitat per passar-lo a les futures generacions.
A mi abans permeteu-me dir que realment estic molt contenta perquè en la primera taula de patrimoni, en la taula rodona que es va fer, la paraula arqueologia no sortia i en canvi ara tenim dos arqueòlegs a la taula, per tant, com a mínim ja és un pas super endavant i super positiu per l'arqueologia que, com bé deies, a vegades és pel fet de ser un element que està soterrat, doncs és menys visible, no? A mi per aquesta pregunta, el primer que se m'ha acudit, així com a arqueòloga que soc, és pensar una mica, clar, perquè allò que està amagat no sabem què hi ha, però m'ha vingut al cap Sant Jaume de Traià, perquè és com una mica pels arqueòlegs d'Argentona és el gran jaciment, tot i que va estar excavat fa molts i molts anys, però va donar uns resultats a nivell arqueològics espectaculars i que de ben segur que si poguéssim realment tornar a reexcavar o fins i tot ampliar una mica l'entorn de Sant Jaume de Traià, trobaríem segurament que moltíssimes restes que ens donarien molta informació i que de banda lliga també amb la preservació d'una església, d'un monument de cota cap amunt i no només de cota cap avall. Què passa? Però em passa com a la resta de companys, que realment jo penso que la casa de Puig i Cadafalch és l'element principal del poble i que ja que s'hi han esmerçat tants esforços val la pena acabar-ho bé. I una mica el que penso jo és que realment hem d'anar a tancar les coses, és a dir, els monuments, a deixar-los, a posar-los el llacet, perquè moltes vegades s'esmerça molt en començar, però no acaben de tancar-se i de realment de ser un ús pel poble. I en canvi Sant Jaume de Traià, tot i que per mi com a arqueòloga m'encantaria poder-hi començar a treballar, penso que és important ser curosos amb el pressupost de patrimoni que hi ha a tots els pobles i en concret d'Argentona no me'l conec del cert, però me'l puc imaginar, de realment ser molt curosos, d'obrir coses noves i ser una mica conservadors per tal que el patrimoni que tenim, que ja està engegat, realment pugui acabar de florir com ha de florir un element així d'aquestes característiques. Jo no sabria definir-me, decidir-me per un element en concret, però sí per una sèrie d'elements com són les masies. Argentona té gran quantitat de masies que al final ens explica més o menys l'evolució del poble, però no només com a element de patrimoni és important, no per l'evolució, sinó per tot el que engloba. Perquè engloba tant aquests edificis arquitectònics, com comentàvem, també engloba el patrimoni vegetal, com ho dèiem, el patrimoni natural amb tots els arbres que hi ha protegits, tots els jardins, els horts i tal, i també engloba al final el patrimoni arqueològic, perquè sota les masies sempre hi ha fases anteriors, sempre hi ha restes arqueològiques que no coneixem, però que és molt important poder excavar-les i poder documentar-les per saber més sobre la història d'Argentona. El Bernat feia servir paraules cap als que estem una mica amb el tema, el de BECIN, què carai és això? BECIN és l'acrònim pels béns culturals d'interès nacional. I a Argentona tenim tres. Tenim Can Puig i Cadafalch, Can Garí i Can Cabanyes. I després tenim els BECIN. En francès n'hi venien més. La via de París. La via de París, és l'aigüensal d'edificis i la via de París. Per tant, són quatre. Després tenim els BECINs, que són béns culturals d'interès local. I aquí la llista és molt llarga. Està l'església, les illes... I també un altre aclariment, és que quan dèiem que en el catàleg de patrimoni hi ha 503 elements protegits, no són edificis, no són arbres. D'alguna construcció és un balcó, una altra construcció una finestra, però són elements a preservar pel seu interès, per la seva activitat, pel seu valor. Per tant, sí que la llista és llarga, però no sempre són edificis sencers, que també tenim exposat, i molts, però que de vegades són elements més petitons que passarien desapercebuts i sobretot si es perdessin també seria una pèrdua, potser no tan gran com si es perdés un edifici, però tot té el seu valor i tot està protegit. Continuant així una miqueta, si voleu dir qualsevol cosa, ho dieu, però una miqueta per estirar-vos de la llengua, jo us diria que d'aquests elements que tenim a Argentona,
quins estan més en perill i necessiten protecció ja. Has parlat de Can Comalada, sí? N'hi ha més d'aquests que estan en perill i que com ens descuidem els perdem? Sí, és una molt bona pregunta i molt interessant perquè per mi és una pregunta cabdal. Saber dels béns, ara que tenim un catàleg des de fa pràcticament 10 anys en vigor, quins són els béns que estan en perill. Hem aconseguit salvar-ne alguns. He posat l'exemple de Can Comalada com un exemple paradigmàtic en què no sempre és necessari que l'Ajuntament adquireixi l'immoble per salvar-lo, que això és una idea equivocada que tenen molts equips de govern i que per això no intervenen. El dret urbanístic i la legislació patrimonial, com és la llei 993, el patrimoni cultural català sobre els vecins que parlàvem i els vecils, permet en els ajuntaments, i en alguns casos, si és un vecin, la Generalitat, intervenir sobre béns en perill. És a dir, com que estan catalogats, la catalogació seria un paper mullat si no s'actués després. A part que té molts efectes, però un dels efectes precisament és el deure de conservació del propietari, amb diferents nivells, com ha dit la Maria de Josep, hi ha béns que són de protecció d'elements puntuals i aïllats, però n'hi ha altres que són de protecció integral. Això pràcticament és vecins i alguns béns culturals d'interès local de molt renom, no? Però bàsicament això fa que l'Ajuntament pot intervenir i això és el que ens estem intentant esforçar, tot i que sí que no és fàcil, que no és ràpid, però vull fer durant aquesta legislatura i de fet hem fet diverses visites a masies per fer els requeriments per requerir el propietari o propietaris, que a vegades són propietaris en plural, molt plural, perquè les masies, un dels problemes és que avui en dia a vegades són propietaris de molts hereus i això a vegades dificulta la seva conservació i reutilització. Però l'Ajuntament també té el deure d'actuar, fer exercir les seves potestats administratives, és a dir, els seus poders com a administració, per requerir el propietari d'un bé, encara que sigui un bé privat, perquè el conservi. I això fa que el patrimoni cultural implica que no només és un patrimoni pels propietaris, sinó que, d'acord amb la doctrina italiana, ja diu que hi ha un altre vessant de propietat que és pública, és a dir, de tota la ciutadania, inclús per mi de tota la humanitat, que és la propietat sobre l'interès cultural, i això requereix que l'administració pública requereixi sobre aquests propietaris perquè conservin el bé i no es deteriori. Un exemple que he posat és, per exemple, Can Misser Prat. Aquí, en visites, s'han de fer requeriments, podríem dir Can Mont, Can Castells, per exemple, el Consell de Patrimoni ja fa uns anys va fer com un llistat de les masies i elements que entenien que estaven en mal estat. També respecte al patrimoni natural, que també hem comentat, fa poc també es va fer tot un estudi respecte als béns que sabien que podien estar en perill o inclús arbres que podien haver ja estat morts, amb danes i tempestes i altres elements atmosfèrics potents han fet malbé alguns elements. O també es proposaven altres béns que potser s'han de donar d'alta que no havien estat tinguts en compte. Jo he posat aquests exemples de masies perquè està molt bé el que diu en Pau, que crec que és on ens hem de focalitzar ara mateix, ara que tenim el catàleg, perquè molts d'aquestes masies són vecils per una història una mica llunyana del POUM del 87, el Pla General Urbanístic, però això fa que moltes masies siguin vecil, bé cultural d'interès local, i això vol dir que encara que per ser bé catalogat urbanístic ja et donaria dret a intervenir com a administració, però si és un vecil també permets, en base a la llei 993 del Patrimoni Cultural Català, intervenir sobre aquestes masies i demanar, requerir als propietaris que les conservin. I això és el que hem fet. Estem començant a fer amb aquestes 4 o 5 masies que entenem que són prioritàries. Sí, volia comentar que és cert que lògicament hem de vetllar pel manteniment i la recuperació i la rehabilitació d'aquests béns catalogats a les masies sobretot i altres elements en aquest cas parlem molt d'edificis arquitectònics perquè és el que deia abans, és el que els visualitza més, el que veiem més i que per tant cal preservar-los amb tota la seva integritat a ser possible. Però hi ha una cosa, hi ha un element que jo crec que tothom pensa, és a dir, el cost econòmic que pot arribar a tenir la recuperació fins i tot de béns que estan en un estat molt degradat. Aquí pensar que l'administració pot arribar a fer quelcom per poder preservar-ho seria molt bonic, disposar de molts diners i poder recuperar-ho, però a la vegada també hi ha un element important que seria ampliar una mica els usos que podrien arribar a tenir aquests béns catalogats.
perquè no és que estigui molt tancat als usos, hi ha un ventall que podria ser més ampli, i ho dic amb coneixement de causa per diferents propostes empresarials que han vingut al municipi per instal·lar-se en masies i han tingut certs impediments. Ja no solament del propi Ajuntament, que potser aquí jo crec, vaja, i penso que l'Ajuntament podia tenir més màniga ampla a l'hora de pensar quin ús podria arribar a tenir, sinó de la pròpia Generalitat. La pròpia Generalitat té com molt acotat quins usos es poden arribar a fer amb una masia, posem pel cas, no? I per tant, aquí és on el valor adquisitiu, el valor que pugui tenir econòmic aquesta recuperació moltes vegades és inassumible, és a dir, que no... I ara penso en casos molt concrets, no? Recordo a Can Comalada, que ha sortit abans, que hi havia una proposta empresarial que no va reeixir, amb dificultats a l'hora de tramitar-ho, etc. És a dir, que em refereixo a això, que el poder econòmic que arriba, el cost econòmic que arriba a tenir una recuperació és molt alt i per molts hereus o per moltes persones és impossible poder-la fer front. Bé, primer una cosa, m'he equivocat en la meva primera intervenció, perquè he parlat dels 4 elements que es feia esment a principis del 2000 i he dit Puig i Cadafalch, i realment Puig i Cadafalch no estava a l'agenda, era Can Cabanyes. I realment s'ho mereix Can Cabanyes, tot i el que va passar posteriorment, que si ho recordo, quan van començar a fer les obres, l'empresa que va iniciar tot el tema de restauració d'allò, que es deia Belchimer, si no recordo malament, i l'Ajuntament la van perseguir i vam iniciar disciplines urbanístiques, no només per el que volíem fer, sinó per com ho estaven fent, sense demanar permisos i amb tota la celeritat possible. Vull recordar que l'Ajuntament els va denunciar i va perdre. Vam anar al jutjat i el jutge va donar la raó a l'empresa i a nosaltres. A vegades passen aquestes coses. Jo, el que sí, he fet una mica de deures allà a casa i ho dic perquè crec que ha sigut l'Enric que ha parlat de això s'ha d'escriure perquè quedarà a la posteritat i està molt bé. Jo vaig recuperar perquè ens ho vas passar el que es va parlar a la primera taula rodona i està bé tornar-ho a escriure. I el que vaig fer és dir, anem a mirar què diuen els partits polítics que tenim a l'Ajuntament sobre patrimoni. Ja sé que és un exercici que no us recomano, mirar programes polítics electorals passats 2 anys de les eleccions i realment ha sigut sorprenent i trist a la vegada. He de dir que estigui aquí el Bernat és una sort, perquè el seu partit és l'únic que parla de patrimoni, i ho vaig anotar. Si té un programa de 42 pàgines, parla 7 vegades del patrimoni, una vegada del patrimoni arquitectònic. Jo crec que és una gran fita, perquè el PSC, 21 fulls, no en parla mai. Tots per Argentona, 16 fulls, no en parla mai. Esquerra, 22 fulls, no en parla mai. Unitat, 100 propostes, no en parla mai. Junts, 42 fulls, m'he equivocat, el vostre era 45, parla una vegada. I el PP no he trobat el programa enlloc. Suposo que no el deuen tenir, però no l'he trobat realment. Mira que faig recopilació de tot, ho he mirat a internet i no l'he trobat. Doncs això, jo crec que és una cosa paradigmàtica, parlem molt de patrimoni, ens omplim la boca de patrimoni, però sembla que no sigui una cosa que interessi. Potser no és el que s'ha de vendre a les eleccions, però que no surti aquesta paraula en la majoria dels enunciats o propostes o idees que volen vendre'ns a les eleccions és molt trist. I bé, és una cosa que us deixo perquè si voleu dir la vostra.
i per això sóc que en Bernat ha vingut, que és l'únic que a vegades sí que cal. Jo volia relacionar això que has dit amb el POUM, per exemple, perquè els partits polítics al final, si veuen un POUM que ja està fet amb aquestes fitxes de patrimoni, segurament pensen que tota la feina ja està feta. Però aquest POUM no és una cosa estàtica que està allà i que és sagrada, sinó que s'ha d'anar actualitzant. Per exemple, ara parlo de, com a exemple, es va agafar tot l'entorn de la casa Puig i Cadafal i es va protegir aquest entorn. I llavors es va marcar un polígon i tal des de la Generalitat i també des de l'Ajuntament. Però aquest polígon abarca, per exemple, part del carrer Sant Ferran, però l'altra meitat no. Què va passar? Que es va fer una intervenció al carrer Sant Ferran, unes obres d'una casa, i just en aquella casa no s'havia protegit i per tant no es va fer intervenció arqueològica. Llavors potser veiem que el POUM també té mancances que s'havien d'anar millorant. Sí, no sé, ara sembla que em toca a mi. Està clar això que dius que el POUM realment és un element molt potent i que es pot millorar. Per exemple, a nivell arqueològic potser realment sí que està molt bé tota la part de patrimoni arquitectònic amb totes les masies, però a nivell arqueològic potser és una mica més fluixet perquè en aquell moment, com deia ara, realment l'arqueologia està sobre la taula, en aquell moment doncs, no hi era o no es considerava. No? D'altra banda, potser també lligat amb això del POUM, del catàleg, que realment està molt bé, és una eina molt potent, però també sempre diem que potser el que faltaria seria que, primer que implementar-ho a nivell econòmic, jo estic totalment d'acord amb l'Àngel, que és complicadíssim, no? Però d'altra banda potser faltaria un tècnic de patrimoni, un tècnic no un regidor, sinó un tècnic que treballés el dia a dia amb el Departament d'Urbanisme i que realment, amb aquestes mancances que parla en Pau, no? De poder, de manera potser una mica més quirúrgica, doncs, de poder realment valorar, no només basar-nos en el POUM, que és amb el catàleg, perquè és una cosa com molt estàtica, sinó de realment amb un tècnic doncs, es podria treballar molt més el patrimoni de prop del dia a dia, que no pas el que es pot fer ara a través de la Comissió de Patrimoni que reuneix, que bonament es reuneix quan pot, no? Però que realment, ja que hi ha una regidoria de patrimoni, suposo que el que faltaria és doncs, també la figura d'un tècnic, jo penso que és important. No sé si dirà per aquí la cosa, però si no ara dono la paraula, però com a conclusió una miqueta d'aquest torn, aquest equilibri entre salvaguarda i ús s'està fent bé a Argentona? És una molt bona pregunta i molt necessària. De fet, l'Àngel Puig ha comentat algun problema, diu, és que posem molta burocràcia, moltes restriccions. Jo sempre he pensat que hi ha aquí, en el món del patrimoni barra urbanístic, el poli bueno i el poli malo, i us explicaré el per què. Perquè el poli malo seria, si ho vols veure així, el catàleg del patrimoni, perquè és el que d'alguna manera posa restriccions i catalogacions i tal. Però hi ha un poli bueno molt bo per les masies, sobretot, que és el catàleg de masies, que es va aprovar conjuntament amb el Pla General nou, el POUM, que tenim actualment ja en vigor. Per això sí que potser es pot matitzar una mica, de dir, és veritat que en sòl normalitzable hi ha moltes limitacions per edificar, sobretot si has de fer un increment d'edificabilitat sobre el que ja existeix, perquè aquí està molt limitat, però hi ha una cosa bona que tenen les masies. Primera, no solen ser objecte d'especulació urbanística. Per què? Perquè les masies, com que estan en sòl urbanitzable, la gran majoria, l'edificabilitat de la masia és un premi en si mateix pel propietari, és a dir, normalment en sòl urbanitzable hi ha molta restricció perquè tu puguis edificar un xalet, tot això podria inclús ser ja no només il·legal sinó delictiu. Però el fet de tenir una masia antiga et permet que pots fer uns certs usos allà. I això és molt bo perquè vol dir que hi ha edificabilitat en sòl urbanitzable sobre unes cases històriques i té tot el sentit del món perquè les masies eren les explotacions agrícoles perquè on avui hi ha boscos probablement abans eren feixes. Jo ja no ho vaig veure això. Però hi ha una cosa que és el poli bueno, que és el catàleg de masies que diu, hem catalogat aquesta masia, probablement el propietari no té cap interès en tirar-la a terra perquè llavors perdria aquesta edificabilitat en sòl no urbanitzable, per tant no li interessa tirar-lo a terra, a diferència de coses que passen als centres dels cascs històrics de les ciutats per raons de pressions urbanístiques, especulatives, etc. I té una altra cosa que és dolenta, que és tampoc intervenen res perquè són molts propietaris i no hi fan res, i llavors es va deixant degradar, i aquí és on l'Ajuntament ha d'actuar amb els requeriments, obres d'execució, però si tenim un bon catàleg de masies, que no és el catàleg del patrimoni,
El catàleg de masies que el tenim actualment en vigor i aprovat amb el nou Pla General actualment, de fa pocs anys, és que permet flexibilitzar els usos i d'alguna manera també alleugera la càrrega burocràtica sobre aquests béns. Per tant, és una cosa que inclús un propietari d'una masia en sòl no urbanitzable, si està en el catàleg de masies, pot ser una cosa molt favorable per a aquest propietari. I després, dit això, també vull parlar de les bonificacions fiscals. Per exemple, hi ha una bonificació que potser no s'utilitza molt, però l'ICIO, l'impost de construccions, hi ha fins a un 90 o 95% de la base imposable es pot bonificar si es tracta d'un bé, obres d'interès històrico-artístic. De fet, no parla necessàriament ni de que el bé hagi estat catalogat, però potser aquelles intervencions que es fan sobre un element catalogat es pot justificar que tens aquesta bonificació quan fas les obres. Perquè tu fas les obres, has de liquidar la taxa de la llicència i has de liquidar l'impost de construccions. Bé, som uns mòduls, després es paga la liquidació definitiva, però inclús es pot arribar a demanar si està justificat aquesta bonificació. Per tant, si es volen fer obres sobre béns catalogats per conservar aquest interès històrico-artístic, es pot demanar aquestes subvencions. Per tant, que no tot és dolent el fet d'estar catalogat, que té una part que se'n pot aprofitar. Ja no parlo dels BCINs, béns culturals d'interès nacional, que aquí ja estan, crec que són exempts d'IBI, per exemple, els BCIN, els BCIL no. I llavors, tenen unes qüestions fiscals que podrien ser interessants pels propietaris i que també s'han de tenir en compte. Dèiem això de la protecció i ús. No sé si algú més vol intervenir en aquest cas. Un exemple que tenim com molt proper és, en aquest cas arqueològic i arquitectònic, és el Can Coca del Molí. Can Coca del Molí, no sé si hi ha novetats, en tot cas al Bernat, si hi ha novetats ho desconec, però que està clar que és una propietat privada. Al ser propietat privada, el propietari s'ha hagut d'atendre, lògicament, a tots els requeriments que l'Ajuntament li ha anat posant en el projecte, ja que la densitat edificatòria de Can Coca és molt gran i la pròpia casa, la mateixa casa que la Generalitat ens obliga, i no vull dir que l'Ajuntament no ho volia, ni molt menys, quan va ser el moment, aquesta casa, la preservació d'aquesta casa de Can Coca, doncs hi vàrem estar-hi d'acord i per tant estava bé. Tot i que hi havia una primera proposta que era superposar els habitatges sobre les restes arqueològiques i això era complicat, però ho dic també perquè precisament les troballes arqueològiques que són les que històricament demostraran el seu funcionament ha fet que el propietari, no ho dic en plan de crítica ni molt menys, porta crec que 5 anys esperant que realment es desencalli i la proposta de projecte d'habitatges s'ha hagut de canviar 4 o 5 vegades en el moment en què jo ho vaig viure. Per què? Perquè la densitat, com he dit abans, dels habitatges tapaven la casa pròpiament. Clar, aquesta casa, si s'ha de preservar, necessita esponjament, necessita tota una bellesa tant arquitectònica com arqueològica per poder demostrar el que parlem. Jo penso que aquest cas que realment és com potser com posar-lo de cas per una assignatura d'arquitectura de recuperació de patrimoni és allò dificilíssim de resoldre, així de bones a primeres, perquè realment té unes restes arqueològiques molt potents, però a sobre hi té un edifici que el seu component patrimonial potser podríem deixar-lo per mi una mica més dubtós, no? I a més té el component aquest que es poden fer pisos i que per tant realment és un espai també interessant pel poble a nivell d'habitatge. És molt complicat, és molt complex, realment s'ha aconseguit de preservar, però una mica amb això que dèiem, ara tindrem aquestes restes preservades, però com estaran preservades? És a dir, hem aconseguit que no es desmuntin, però aquesta preservació, si realment no es fa ben feta, no es fa pensant en un projecte a darrere de conservació d'ús,
tot i que sigui propietat privada, però d'un ús, no sé, que pugui tenir un retorn pel poble, perquè al final de Molins, Argentona, amb les rodes de molí, amb uns paviments superxulos que et permeten entendre el funcionament del molí, amb una arribada de l'aigua de la riera de les aigües de les mines d'allà a Can Carmany, potser. Vull dir que amb una bassa espectacular. Realment tenim allà un patrimoni superxulo que s'ha preservat, que sé que ha costat molt, que ha costat moltíssim a nivell arquitectònic i urbanístic, però realment què passarà amb això? Jo penso que, per exemple, és un... Quan jo deia de no anem a obrir molts melons, una mica de ara anem a Sant Jaume de Traià, sinó que realment anem a acabar a Can Puig i Cadafalch, doncs una mica en aquest sentit és dir, vale, ara tenim el molí allà, però què en farem? Perquè si és propietat privada i allò els amos del terreny i dels pisos, no sé què en faran, tant de bo li donguin un bon ús, però no sé si a nivell de catàleg, realment també una cosa és que estigui allà a l'edifici, val, molt bé, no l'hem tirat a terra, però realment s'ha de protegir a nivell de que allò no s'acabi malmetent, perquè han passat 5 anys, han passat glòries, han passat mil i unes i realment aquell solar cada vegada fa patir més per veure com quedarà preservat això. Vull dir que jo penso que és un lloc no fàcil de resoldre, però que, bueno, que per això estem aquí tots i amb les idees que puguin venir, diguéssim. A nivell de patrimoni local, quin creieu que és l'element potser més desconegut i que hauríem de posar més en valor perquè no li donem? Si és que ningú, igual està tot molt valorat, vull dir que tot ho coneixem. Hi ha un que ha sortit aquí i que és la Via Romana de Tampés i que no és romana, no? Això mateix, la romana ja ho hem deixat. Doncs aquesta, vulguis o no, és una cosa que en el seu moment tota la documentació que anaves mirant d'Argentona figura com una de les fites arquitectòniques de la vila i del nostre passat i que a més hi ha tota aquesta controvèrsia al damunt d'ella. Però vulguis o no és una via de comunicació que té uns elements arquitectònics molt interessants, però que entre que està una part en un lloc privat i que arribar té la seva dificultat i també aquesta controvèrsia amb el seu origen, doncs jo crec que ara la tenim una mica oblidada. Jo fa molt que no hi vaig, però no sé com està conservada. Sempre hi ha hagut molts problemes, segur, està fatal. S'han fet intervencions, però ara ja suposo que fa molt de temps que no es fan. Jo apuntaria aquesta via com la via de Tampés com una de les desconegudes. Sí, jo estaria d'acord que realment la via de Parpés és potser la més deixada. He de dir que, i no em defensa que lògicament estigui deixada o no, sinó a nivell de gestió, de pressió. És a dir, abans el Bernat parlàveu del Consell del Patrimoni. La vivència viscuda amb el Consell del Patrimoni és que gràcies a la pressió del Consell del Patrimoni s'han arribat a poder fer coses. I això ho dic perquè és cert que al llarg dels anys que he estat com a regidor de Patrimoni he hagut d'aguantar amb molt de carinyo en Bernat, que ha estat el corcó amb moltes de les coses, però a part d'això, des del centre d'estudis també la via de Parpés ha estat un element molt tractat i que en el seu moment el que vàrem fer, el que jo he viscut, és que vàrem intentar generar una assegurança perquè les persones que poguessin transitar per la via de Parpés estiguessin acollides i defensades, etc. I us puc assegurar que era inassumible el cost econòmic que en aquell moment es demanava.
Jo des d'aquell moment no sé si s'ha fet algun tràmit més i això no justifica, no justifica l'abandó, no justifica el seu estat, perquè sí, s'han fet actuacions, però si allà no hi ha un manteniment continu de la via, queda totalment ofegada i tapada perquè... Des del centre d'estudis alguna vegada amb l'Ajuntament a la brigada, netejava la vegetació, la vegetació tornava a créixer i estava molt esclavitzada. Doncs bé, segurament jo coincidiria bastant aquí amb en Jordi amb el tema de la via de Parpers, la via històrica, que sí que és veritat que probablement coincidiria amb la via, crec que era via Serge, que unia Iluro amb Semproniana, es deia, que era el Granollers, i probablement per allà passava, però una altra cosa és que els elements concrets arqueològics que s'han trobat probablement són, no sé, són del segle XVII o XVIII, crec recordar, però bueno, és igual, direm la via històrica de Parpers, crec que es mereix aquest tractament de gran element desconegut perquè és el bé cultural d'interès nacional però que és perfectament desconegut per molta gent de la vila, no? Fins al punt que, clar, que queda a l'altra banda del terme municipal, molts no el coneixen, no hi han pogut accedir també perquè és una zona privada i també pel fet que és un element privat, doncs, naturalment les potestats que té l'Ajuntament són una mica més limitades, però que tampoc és excusa, però també al ser un BCIM també és veritat que la Generalitat també té l'obligació d'estar-hi a sobre. Els serveis territorials de cultura doncs, també tenen un deure de preservar preferentment els BCIM, que per això són els designa o els de la Generalitat, ja sigui amb expedient concret o perquè ho diu una llei de forma més genèrica. Per tant, jo crec que aquest és l'element oblidat pel qual cal lluitar. I després un altre, que segurament l'Oriol Bas em donarà raó, és la gran majoria d'arbres monumentals. Molts són desconeguts, fins al punt que algun cop ens hem trobat alguna tala sense fer sense haver-se d'autoritzar. Naturalment no es podria autoritzar una tala d'un element catalogat, per més que sigui un arbre, i llavors crec que també potser s'ha de donar a conèixer. Per això està molt bé exposicions com la que es feia a la biblioteca fins l'altre dia, que hi havia diverses masies, vull dir, està molt bé, és el nostre patrimoni històric. També jo crec que la missió primordial és protegir-lo i conservar-lo per les generacions futures, però dit això, el segon objectiu, encara que pugui ser secundari, és donar-lo a conèixer, perquè també donar-lo a conèixer el fa valorar, i si el fa valorar també pot ser que al final a llarg termini s'hi destinin més recursos públics per la seva conservació. Per tant, crec que és important també donar a conèixer aquest patrimoni i encara per més desconegut que sigui a dia d'avui. Suposo que els dos arqueòlegs més desconegut és el que era sota terra. El més interessant. Sí. Clar, com ho donem a conèixer, això? Si està amagat. Clar, jo, per exemple, ara estic pensant en el cas dels jaciments romans que hi ha a Argentona, que segurament si això es pregunta a la població, la majoria et diria, bueno, la via de Parpers segurament diria el primer, que és erroni, però no pensarien en tot el patrimoni romà que hi ha amagat sota les masies. Tornem una altra vegada a aquest món de les masies. Per exemple, a Can Blanc, que es va trobar una part d'un hàbitat romà, Can Balançó, que és molt conegut, però també molts que no coneixem, com Can Bellatriu, que també hi ha algú sota romà, però no se sap ben bé el què i potser s'hauria de vetllar per protegir-ho més i per identificar una miqueta més bé què hi ha, o també en espais municipals com per exemple a Madà, l'organització de Madà, que ja també és una zona de jaciment romà que de fet encara si vas al camp de futbol que hi ha a l'entrada i tal, en el talús de terra hi ha un material romà en superfície i tal, i que això l'Ajuntament sembla que tampoc no ho té gaire en compte i no ho protegeix. Jo per acabar de posar la cirereta. Hi ha un element semi-enterrat, però que era enterrat, però que ara no està enterrat, que és la mina de Can Dori, diguéssim. Que allò està allà, que tots hi passem i tots ho veiem 377.000 vegades, però realment poc cas ni fem, no? Està allà. Però no està senyalitzat, potser només posant un petit plafó ja donaríem informació i de les 1.000 persones que passen per allà a la setmana, doncs només que 10 llegissin la petita coseta, doncs potser es podria... Ja no seria tan desconegut com ho és ara, malgrat que tots ho tinguem tant a la vista, no? I com això, entre altres coses. Que per cert, m'ha vingut al cap un element que és tan desconegut que no se'ns havia acudit, però que és un BCIM i que de fet no l'hauríem dit ni al principi, que és la pedra gravada de Parpers. Però no és nostre. És
Sí que és nostre. Sí. No es va fer el canvi de terme municipal. No es va materialitzar aquest canvi. Crec que continua sent... Jo crec que continua sent nostre, Sí? No. Jo crec que continua constant com a Argentina. Ho haurem de mirar bé. Perquè jo sé que es van fer uns tràmits per fer una modificació al terme municipal, però diria que no es va arribar a materialitzar mai. Una altra cosa és, no sé si la Generalitat ja va adelantar-se, ho hauré de mirar bé, però diria, del que a mi em sona, d'haver-ho parlat diverses vegades, que continua sent d'Argentona, oficialment, el que passa que està al límit. Vale. Sí? Ho mirarem bé, que no hi hagi cap malentès, perquè és un vecín arqueològic, vull dir, que de fet som un dels municipis del Maresme, crec que amb més vecins arqueològics per la història, o almenys ho eren per la història aquesta. Ho haurem ja perquè el registre de vecins, no sé si constava com a argentonina, aquest element. Que va passar, bueno, miraré bé perquè em sonava que encara era d'argentonina, però bueno. Hi ha una cosa contestant a la Marta, que la visualització de la mina amb tota la seva història està contemplada en el projecte de la biblioteca i no vol dir que no justifica el fet que ara tu dius que estaria bé poder dir alguna cosa sobre la mina, si més no per anar-ho, per saber-ho, perquè la població sàpiga què representava aquesta mina, per què n'hi ha dues, etc. I explicar-ho, però que la preservació de la mina i la seva recuperació està prevista en el projecte de la biblioteca i no crec que això s'hagi modificat. No, que la mina pugui ser un element visitable en el projecte de la biblioteca. Sí, això està previst. Està previst. Jo, per posar una mica de polèmica, per posar una mica de discussió sobre aquest tema, quan parlàvem de la protecció o l'excessiva protecció, confrontant-ho, posant-ho una balança amb el tema econòmic dels propietaris privats. Per exemple, amb el tema de la mina de Campdoro, jo seria favorable a documentar-la i destruir-la, per exemple, per fer un pàrquing, per exemple. Perquè crec que és la cosa més interessant que es podria fer en aquesta propietat municipal. I poso dos exemples més. Quan es va fer la sala, la reforma de la sala, va haver tot un corrent en garantir que la sala restés igual que quan es va construir a mitjans del segle passat, quan econòmicament era el millor hagués estat enderrocar-la i fer-la de vell nou i segurament molt més maca del que és ara. I, per exemple, la Velcro, que també hi ha hagut un corrent en què sembla que és més cool conservar el gris ciment d'aquestes edificacions industrials del segle passat que fer habitatges pels nostres joves que han de marxar. Doncs ho poso com a exemples de que la gent dona per suposat que tothom congrega en que hem de conservar una sala d'una arquitectura bastant lletja o una Velcro similar o una mina que, amb tots els respectes, crec que es podria documentar, com s'ha fet amb moltes altres actuacions en aquest municipi i arreu de Catalunya, i fer una altra operació que té moltes més avantatges per la població. L'equilibri és tan difícil. Sí, és que l'Ajuntament no pot pagar-ho tot. No, jo penso que l'aposta aquesta que dius és una aposta que costa molt dir, però realment s'ha de ser valent i s'ha de poder valorar aquells elements que realment són significatius i que aportaran moltes coses al poble i aquells elements que, malgrat ser antics, tampoc no per això s'ha de conservar tot, perquè clar, és que si no podríem continuar existint a les ciutats. Nosaltres que som arqueòlegs i que realment el patrimoni arqueològic, pel fet d'haver estat enterrat, pel fet de normalment no ser monumental, perquè normalment són 4 pedres i només ens agraden uns quants, realment això, el dia a dia de la nostra feina és ho excavem, ho documentem tot i ho desmuntem absolutament tot.
I és l'única manera de que les ciutats creixin, és l'única manera, a més, d'obtenir informació realment d'aquest patrimoni, perquè quan el desmuntes és realment quan veus tot el valor que té. Per tant, molt bé d'això, de trencar una llança, a que no ens ha de fer por en certs elements patrimonials de dir, doncs, ja està. I també lligat amb el tema de, és que si no, el diner públic destinat a patrimoni és tan petit que si guardem molt, clar, queda no res, no? Vull dir que... Posaré un exemple. Ara, quan veníem cap aquí, passes pel carrer Gran i han posat crec que és un kebab, amb un cartell, que no sé què fa allà, però si aquest kebab l'haguessin posat a Cal Udon, al costat de Puig i Cadafalch, haguessin deixat posar un cartell com aquest? Jo no sé si segur que no, però al centre de la vila el tenim i no vull estigmatitzar aquest negoci, però estem parlant de patrimoni, de defensar, d'embellir el nostre municipi, de crear eixos comercials, de parlar del gran centre de la vila que tenim, tal, però no ho fem. Des de l'Ajuntament no s'està treballant per això, perquè hi ha aquests exemples. Sí, bueno, perdoneu que estava mirant el mòbil, però era això que comentàvem. Sí que consta la pedra gravada per Bes com a... M'he quedat amb la pedra, té la fitxa Q437, és un bé arqueològic i posa que és Argentona, a més també ho he vist en el registre de la Generalitat, també consta com a Argentona. Doncs en el nostre catàleg continua constant. És que jo ja et dic, jo crec que no es va arribar a consumar aquest canvi de terme municipal, però bueno. Bé, dit això, el que comentàvem, clar, què s'ha de protegir i què no? És una pregunta important perquè quan tu fas un catàleg has de tenir uns criteris de què catalogues i per què. I naturalment hi ha d'haver-hi una certa motivació. Quan fem un mer catàleg del patrimoni, com que és un pla urbanístic, tenim una certa discrecionalitat, la potestat discrecional de catalogació que tenen les administracions municipals i de la Generalitat, que també aprova el catàleg. Llavors aquí tenim un cert marge per decidir-ho. Més difícil és arguir aquesta discrecionalitat quan és un vecino o un vecil, perquè si es donen els requisits de la llei, tu representa que estàs obligat a l'administració a catalogar-ho si hi ha informes sectorials o informes d'institucions culturals que acrediten el gran valor cultural per ser un bé cultural d'interès nacional o de caràcter local. Tenim una mica més de marge quan els béns del catàleg, però naturalment, com a pla urbanístic, que és un catàleg que està incorporat en un pla urbanístic més aviat, hi han d'haver-hi uns criteris i naturalment aquí s'estableix, les masies anteriors al segle XIX, potser per sistema estan catalogades pel seu interès històric, per exemple. M'invento aquest criteri, que no és exactament el que diu el nostre catàleg, però hi ha d'haver una motivació al final, perquè si no al final estàs fent una arbitrarietat pràcticament, però si a la memòria s'estableixen uns criteris i són coherents i les fitxes també justifica perquè compleixen aquests criteris, l'administració té la potestat de catalogar-los i protegir-los. Una altra cosa és conseqüències que pugui tenir. Hi ha una cosa que es diu vinculacions singulars urbanístiques, que es donen sobretot en sòl urbà consolidat, com és un casc històric, en el que per haver-ho catalogar aquella casa, això ha passat amb Palauets a Barcelona, que volien catalogar Palauets, però clar, potser segons el Pla General Metropolità hi havia uns drets edificatoris bestials en allà. I això, com l'antic consolat de Mèxic, la casa Molella Fi, crec que es diu, doncs hi ha possibilitats de que tu puguis catalogar, o inclús tens l'obligació de catalogar-lo, però després pot ser que hagis d'indemnitzar el propietari en aquests casos. Però bueno, són casos molt puntuals que es poden donar. Però hi ha d'haver-hi un criteri, més enllà de temes d'indemnització o no indemnització, que és els criteris històrico-artístics que han de fer tècnics capacitats en patrimoni. L'altre dia que em van convidar els Notxan a la ràdio a parlar d'aquesta taula rodona, em van comentar que com podem fer els argentonins per entrar en segons quins llocs. Cantabanes, quan et convidin a un casament no entres. Cantaves, quan et convidin a un banquet no entres. És a dir, no es podia fer a Argentona una mena d'open house com es fa a Barcelona i doncs un cop a l'any, un cop cada 2 anys, poder entrar segons quins llocs en què ens ho hem de mirar des de fora, no? Com ho veieu, això? La llei ho explicarà millor. No, sé tota la seva tesi i la seva tesi. No, però la llei obliga... La llei obliga, però... Clar, aquí
Caras Estranco, que els va costar molt acceptar la llei i finalment deixar entrar. Un exemple més proper, el castell de Vilassar de Dalt. També els marquesos eren molt reals i s'ha deixat entrar i finalment van haver de passar per l'aro i un cop a l'any deixant entrar, això sí, el vestíbul i la capella, però com a mínim el que seria el recinte que abans te l'havies de mirar des de fora. Can Garí, aquí el que hi ha és una capacitat de negociació de l'Ajuntament per no arribar a imposar, sinó... O sigui, per llei han d'obrir. Han d'obrir, sí, un cop al mes. Jo tinc entès. Què té? No sé Les coses que es fan del modernisme permeten accedir, no? L'obligació sí que crec que és un cop al mes, però pels béns culturals d'interès nacional. Res es diu respecte als vecils i menys respecte a un catàleg. És difícil perquè, de fet, és molt difícil que això s'executi inclús estant a una llei pels vecins. Per què? Per començar, perquè no hi ha hagut un desenvolupament reglamentari d'aquesta obligació dels propietaris. I això ja genera molts problemes. Però probablement el problema més important i pel qual no s'ha desenvolupat aquesta obligació d'obrir aquests vecins és perquè molts d'aquests són domicilis. I llavors aquí ja s'entra en un conflicte entre una norma legal i el dret a la intimitat, inviolabilitat del domicili, drets inclús fonamentals constitucionals que també han fet més difícil l'aplicació d'aquesta obligació legal. Poden argumentar motius constitucionals o de jurisprudència del Tribunal Constitucional per dir, bueno, no deixo entrar. Una altra cosa és que puguis intentar arribar a alguna mena d'acords amb els propietaris, com ha passat amb l'any Puig i Cadafal i la ruta Puig i Cadafal o la ruta modernista que es fa, que s'obre. I llavors aquí més o menys pots fer una mica, amb un acord naturalment se t'obre les portes de bat a bat. Però és un tema una mica complicat perquè està això limitat als vecins i aquests conflictes a vegades que hi ha amb propietaris i la defensa que tenen dels seus drets fonamentals ha fet difícil que a la pràctica ho facin com una obligació. Llavors al final és les administracions o entitats sense ànim de lucre que intenten d'alguna manera facilitar l'accés de bones maneres, certament. El que passa que a vegades aquests propietaris a vegades estan emprenyats amb les administracions perquè com que tenen el vecin i tot tarda més perquè hi ha més burocràcia, a vegades estan emprenyats i a vegades no deixen. Llavors et trobes una limitació real a l'hora d'accedir a aquests béns, tot i que seria part molt interessant d'aquesta part de divulgació del patrimoni, donar-la a conèixer naturalment, que també farà que s'apreciï més. Una coseta només. El castell de Vilassar, perquè sapigueu com va anar, van acabar en els jutjats, van acabar amb sentències. Les sentències van ser favorables a no obrir el castell. A no obrir. I finalment, el pacte va ser, a canvi de fer casaments i banquets, us obro el castell. I llavors l'Ajuntament, a canvi de tramitar una llicència que podien no haver-la tramitat, van aconseguir, o sigui, que realment ni la llei t'empara moltes vegades a que t'obliguin, Can Cabanyes ho podrien fer, però segurament si les deixessin no obririen. Per tant, no és una cosa que realment sempre ha de ser amb acord de propietaris. Si heu d'obrir perquè esteu obligats, mai entrarem enlloc. Perquè per força la trobaran sempre ells. Ja dic que a Vilassar va ser això. Fins que no van acordar que els donen una llicència per fer banquets, no es van venir a un cop l'any últim. Va ser un pacte que van tenir. S'ha d'entendre als propietaris. Jo entenc que tenir la por de trobar-se una porta, un col que Paco i Lola estuvieron aquí. Són coses que... Amb la intervenció de l'Enric ha començat una mica el que pensàvem fer al final de la taula rodona, que és donar veu també al públic i que podeu fer alguna pregunta, consulta, intervenció... No, simplement és una petita aportació que hi ha, perdona, que hi ha coneixement segurament de tothom, no? Que és el que passa a Can Garí. Can Garí es va intentar negociar amb el Miquel González i la seva filla la possibilitat de que s'obrís la casa d'una manera periòdica. I va passar això, que ells s'acullen a la llei i per tant aquí és on es pot visitar el jardí i el vestíbul. I ja està, i no es pot visitar res més. Costa molt, llavors entenc que és veritat que hi ha la possibilitat de negociar això, una visita, però com es fa, no? Com es fa perquè les rutes marquen una periodicitat en les que tothom voldria veure la casa de Can Garí. Me poso aquest exemple perquè és el que ha sortit, però que costa moltíssim. Sí, jo vaig negociar amb els propietaris de Can Garí l'obertura i vaig fer jo directament i va ser molt dur perquè, com explicava el Bernat, la llei ho contempla però no hi ha un reglament que ho desenvolupi. Llavors es
estàs a expenses d'una negociació amb els propietaris. Jo vaig arribar a un acord amb el González que es podia obrir a dintre, només en el marc de la ruta, Puig i Cadafal, es visitava el jardí, es visitava el vestíbul, i jo en aquell moment em vaig sentir molt poc satisfet. Vaig trucar a la Generalitat, Patrimoni Arquitectònic, i em van dir, has aconseguit tot això? Diu, doncs escolta'm, nano, diu, felicitats. Diu, pensa que la immensa majoria d'edificis fets no hi entra ningú, ni hi ha cap acord de res. I llavors em van argumentar el famós tema del conflicte entre el dret a la intimitat i el dret a la visita pública. Llavors, per tant, si s'arriba a una mena d'acord d'aquests, doncs és el màxim que es pot arribar. I llavors hi ha el tema que que allò és la casa d'una persona, allà hi ha els seus béns personals, és a dir, allà hi ha les seves coses, les seves joies, les seves fotos, les seves coses, i clar, com fas que la gent entri allà? A no ser que fessin ja com els anglesos, que acaben donant-li la volta al tema i fan de l'edifici, o com s'ha fet a Barcelona amb la majoria d'edificis moderns, que allò s'ha convertit, la visita pública s'ha convertit en una caixa de fer calés. Llavors sí que hi ha, la gent li dona la volta al tema i dius, mira, per aquí sí. Jo després volia parlar molt d'aquest tema, però sí que m'interessa molt, jo i felicito el Centre d'Estudis que hagi organitzat el debat, perquè crec que era molt necessari, tant de bo fer un debat cada any sobre aquests temes. Bueno, per exemple, no cada any, però cada any som un tema diferent d'aquí, o sigui, felicitats endavant i tal. No, el tema, jo m'agrada molt i perquè estic molt motivat pel tema de les masies. Crec que a les masies, clar, hem anat parlant cas per cas, què diu la llei, què fa, què diu el que ha de tenir no sé què, però no hi ha una estratègia. Argentona no té una estratègia ni de protecció ni difusió del patrimoni, o sigui, hi ha una mancança. Clar, jo entenc, i em sap greu que hagi sigut jo, però que quasi tot el tema patrimonial s'hagi focalitzat al Museu Alcanti, però el Museu Alcanti no tenia competències sobre la resta. I fa uns anys que se'm va permetre treballar en temes de patrimoni, s'han fet bastantes coses com el projecte de la via no urbana de Trapers, etc. Però llavors jo crec que hi ha d'haver una estratègia, i no hi ha aquesta estratègia, quan ens expliquen dels programes que ha quedat tot dit, però per exemple, en el cas de les masies, clar, les masies és el tema, eren uns espais de producció agrícola i ja no tenim pagesos. Llavors, el pitjor que es pot fer amb les masies és l'abandó. L'abandó és el que ha malmès el patrimoni. I després, tota aquesta normativa de protecció, al final penso, sincerament ho dic, que al final acaba fent més mal que bé, perquè impedeix tant que s'hi pugui actuar, que al final el no fer res és molt pitjor que el que hauria fet un propietari en allà, que suposo que si tu vols una masia tampoc estàs allà per destruir-ho ni per fer malament, suposo perquè algú t'agrada aquell patrimoni, aquell edifici, no? Llavors, no entenc com a vegades les administracions són tan intervencionistes que acaben sent el gran enemic que aquells elements es presentin, perquè l'administració, tot i que ara he explicat en parlar d'alguns casos que sí, no fa res quan es destrueixen, però sí que fa quan impedeixen que algú i actuï sobre allò. I això és un gran mal. Jo tinc de fa molts anys una idea que seria, de fet, copiar de coses que es fan a França i tal, però que seria deixar les masies, ja que no tenim pagesos, per exemple, artesans o artistes que necessiten espais grans, que volen estar en espais una mica aïllats i tranquils per la seva creativitat artística i fer que aquests nous usos mantinguin a les masies, perquè crec que és l'única manera que tenim de protegir aquest patrimoni. Tant de bo, no sé, és una idea, jo com a director del Museu Alcanti ja no sé de temps que això és dues terme, però és una idea per si algú l'agafa i jo, per exemple, bonificaria, buscaria solucions, inclús compraria les masies i les cediria durant uns mesos a artistes que després ja es quedarien. I l'altra cosa és que l'Ajuntament d'Argentona és molt dolent en captació de recursos. O sigui, veus altres ajuntaments que han tret milionades dels fons Next Generation que per les subvencions que dona la Generalitat de Protecció del Patrimoni, veus com molts ajuntaments ho demanen, dubto molt que l'Ajuntament d'Argentona mai vagi demanar aquesta subvenció. I no sap que no tenim elements per protegir. Per tant, jo crec que aquí hi ha molt de camp per córrer encara. I mentrestant el seu patrimoni està molt mateix, que és el problema principal. Si fes un tècnic de patrimoni a l'Ajuntament, sí. podria fer, entre altres coses, part d'aquesta feina, perquè realment
A veure, jo que soc argentonina d'adopció, però tampoc no veig tan malament el patrimoni a Argentona, vull dir que tampoc penso que no ens hem de fustigar, no dient que ho hem fet tan malament, perquè el problema a les masies, no sé si seguiu aquella noia, la caçadora de masies, això és un tema de país, vull dir que no és que Argentona tingui el problema a masies, no? És que això és general, és genèric i és un tema realment molt difícil de resoldre, que molt bé això que dius d'obrir-ho, jo penso que també la cotilla que posa, és una arma de doble fil realment la catalogació, no? D'una banda protegeix, però hem de saber per què protegeix i... La Margarida volia intervenir. Sí, jo parlant de patrimoni, hi ha un patrimoni que és del temps del segle passat, que respon a la cultura de les classes populars, que abans era el Cine Glòria, el Centre d'Unió Republicana, allà on hi ha el Casal dels Avis era la Unió de Rapsàries. Això s'ha oblidat i és un patrimoni històric que en el seu moment va tenir molta importància a les classes populars d'aquest poble. Caldria, penso jo, com altres poblacions fan de Catalunya, portar una placa, com a mínim passa allà al Xino, recordi que abans que hi hagués el Xino hi havia el Centre d'Unió Republicana i el Cinema Glòria. Quan anem al Casal dels Avis, doncs, sapiguem que allà, abans, hi havia el Unió de Rapsàries. Les dues institucions van ser molt importants, no només a Argentona, sinó arreu de Catalunya per a la seva arrencada ideològica de la Segona República i anterior a la Segona República. Només vull dir això, gràcies. Havia de donar la paraula a Xavier i després a David. Una aportació. Jo volia fer una aportació abans. Recollint el que diu la Margarida. La taula rodona és patrimoni arquitectònic. Ja en algun moment ja hem parlat del patrimoni natural, que ja englobaria tot el que deien dels conjunts paisatgístics i arbres monumentals i tal. Però hi ha altres patrimonis, com l'immaterial, podríem parlar de les tradicions, de festes, llegendes, el que sigui, i un patrimoni que també és immaterial i molt important, que seria el de la toponímia i l'antoponímia o la toponomàstica d'Argentona, que això no s'està... Hi ha estudiosos, Enric és un d'ells, que ha fet llistats profusos de noms i malnoms i de masies i d'indrets, però jo crec que és una cosa que també s'hauria de treballar i vetllar des del Centre d'Estudis per descomptat, però des d'altres indrets. I que el tema de les plaques seria perfecte per anar recordant a les darreres o les noves generacions aquest tipus de patrimoni. Només una aportació d'això que has dit, toponímic, és interessant, que jo també soc el regidor nomenclàtor i justament a la comissió nomenclàtor aviat ja es va fer l'aprovació inicial del posar els noms de Can Remi, tots són de fonts de l'indret de l'àmbit, o gairebé tots, de la Vall de Clarà, que vull dir que volem potenciar també les toponímies, de fet, fins al punt que el reglament que estem elaborant ja diu, si s'aprova, si no hi ha cap sorpresa, s'aprovarà així, que la preferència és de posar noms és la toponímia tradicional d'un espai, perquè s'ha de recordar què era allò, si era un xargai, un torrent, aquella rambla, o està al costat d'una masia històrica o d'una font, doncs tot això es recupera. I quan sigui definitiu quedarà molt més clar, però ja ho podeu veure perquè ja es va aprovar inicialment, que és que gairebé tots, crec, menys un, que és el passeig de tota la resta de noms de Can Remi, que pràcticament ja són definitius, tots són noms de fonts o de la masia Can Remi o fan referència a toponímia tradicional, que també penso que és important no oblidar, igual que he vist que a Barcelona el que deia de les lluites obreres, també hi ha unes plaques, és veritat, de fet ja en tenim unes quantes plaques a l'església, si us hi fixeu, i a l'antic capítol aquí mateix, aquí davant també tenim una placa, potser en un futur es pot extendre més enllà amb altres motius com els galeotos i els descamisats que tenien els seus locals i les seves guerres internes. Bé, dit això ja era tot. Tenim 3 paraules demanades, en Xavier, en David i en Quim, i que no sortiré tard del dia. Doncs, una miqueta d'agilitat, però una d'aquestes intervencions que són 5, i digues,
Vale, mira, intentaré ser àgil, però hi ha moltes coses que em sembla que val la pena que puguem completar la informació, almenys per la meva part del coneixement com a regidor d'urbanisme, completar i també qüestionar alguna de les coses que s'han dit. Començaré parlant de que fa 25 anys que es va fer aquesta primera taula. La valorització del patrimoni que tenim ha canviat molt des de llavors fins ara. Tu, Maria Josep, has comentat que des del Consell de Patrimoni s'ha apretat molt a l'Ajuntament perquè s'aconseguís conservar i treballar per aquesta conservació de molts elements, però jo vull posar en valor també la pressió que hi ha hagut a la ciutadania, perquè a Argentona tenim la sort que quan ha fet falta els ciutadans organitzats, la gent del poble, ha defensat el que feia falta defensar. Vull posar l'exemple de fa molts anys, no sé si era als anys 90, del marge esquerre de la Riera. Corria el perill d'urbanitzar-se i la gent es va mobilitzar i vam aconseguir aturar-ho. Els primers anys del 2000 també va passar el mateix amb el centre històric i penso que això també cal posar-ho en valor, que quan fa falta, no només des de les entitats que vetllen sempre per això, sinó que la ciutadania també es mobilitza pel mateix. Llavors s'ha parlat de diferents elements i em sembla que estaria bé completar alguna cosa que s'ha preguntat. Sobre Can Coca s'ha preguntat si hi havia alguna novetat. Bernat potser no ha pensat a contestar-ho, n'hi ha de novetat, la llicència s'ha donat ara fa poc, ha costat molt perquè és un enclavament molt complicat de mantenir el patrimoni que es va catalogar i molt complicat de donar els drets al propietari que se li van donar també. I em sembla que cal dir-ho, en el Consell de Patrimoni que vam fer aquest dilluns va quedar molt clar i que no hi havia més eines per millorar-ho. La situació amb què quedarà Can Coca serà molt dolenta perquè és incompatible posar en valor el que s'ha catalogat amb els drets que té el propietari allà i tal com està el POUM i el POUM va planificar quina era la distribució en aquella finca, la veritat és que quedarà bastant malament i penso que cal dir-ho aquí perquè quan ho veiem ens preparem per veure-ho així. Sobre el pati de Can Puig i Cadafal, que sapigueu que s'està a punt de començar la licitació per fer les obres del jardí, ja s'ha comentat a vegades i tot és molt lent i és veritat, també agraeixo tot el que s'ha dit en aquesta taula perquè ens posa deures a l'Ajuntament, tant el president de la regidoria del Patrimoni del Consell com a mi mateix. Sobre Can Barrau em sembla que també cal posar-ho sobre la taula, que és una masia que estava a punt de caure, en molt mala situació, i s'ha arreglat de la manera, s'ha arreglat primer posant-hi molts diners. Hi ha molta gent d'Argentona que pregunta com és que es posen tants diners per arreglar una masia, no? Doncs em sembla que des dels que defensem el patrimoni també cal dir-ho ben clar que a vegades sí, es pot i s'han de posar els diners necessaris. Però també es fa donant-li un ús que servirà perquè aquella masia no quedi oblidada, sinó que es farà servir, a més amb generacions joves i nens, i per tant això també els donarà el coneixement amb ells del que va ser la masia, com a exemple de les que tenim a Argentona. Posar en valor també, s'ha dit un moment, però m'agradaria explicar-ho, s'ha contractat i la redacció d'aquest document està ja feta, només cal que l'entreguin a l'Ajuntament, una actualització dels elements naturals del catàleg, arbres, arbredes, etc., que ho ha dit en Bernat, des de fa que es va aprovar el patrimoni ha canviat molt, n'hi ha de morts que s'han hagut de donar de baixa, però n'hi ha alguns que s'han hagut de donar d'alta i per tant en tindrem encara alguns més de catalogats. Això que s'ha fet amb els elements naturals estaria bé, i és un deure que ens posem, que es pugui fer amb altres elements. No revisar tot el catàleg de cop, sinó potser anar-ho fent per àmbits, estarà bé. S'ha parlat molt de les masies i això, de què hem de fer perquè no acabin de caure, i també s'ha comentat que s'han fet visites a les masies i estem a sobre perquè en els propietaris, que costa molt, també s'ha dit aquí, costa molt exigir als propietaris que gastin molts diners amb això, però s'han fet les visites necessàries per saber en quin estat estan aquestes masies i ara estem en el moment de notificar-los als propietaris que com a mínim aguantin el que tenen i no acabi de caure més. S'ha redactat també un document que va començar amb la idea que en el centre històric, quan s'urbanitza, quan es pensa en elements urbans, en mobiliari urbà, quan es pensa en tot això, tingui una certa unitat.
I això que va sortint al Consell de Patrimoni doncs es va tirar endavant i s'ha redactat un document que ja no només afectarà el centre històric, sinó que abarca més àmbit del nucli d'Argentona, perquè quan s'urbanitzin carrers es faci amb una unitat estètica i de criteri que doni una mica alguna identitat en aquestes noves urbanitzacions que es fan. S'ha parlat de la zona arqueològica de Madà, doncs penso que també està bé saber que com que s'estan planificant i el projecte el tenim ja fet, les obres de Madà, evidentment hi ha una partida perquè es contempli el seguiment arqueològic d'aquesta zona i veurem el que surt, però és l'oportunitat per poder-ho conèixer. I també en aquests elements que tenim tan ben conservats a Argentona, Vecins i algun que no ho és, que són particulars, que són privats, l'única manera d'accedir-hi, aquí s'ha comentat els problemes que hi ha, l'única manera és poder parlar amb els propietaris, arribar a un acord, mostrar la màxima empatia amb les seves necessitats i oferir els serveis des de l'Ajuntament i l'ajut que hi pugui haver-hi. Jo vull posar com a exemple el que els últims anys s'ha fet, gràcies, evidentment, a la col·laboració del seu propietari, que és el Viver, i que quan la festa que es fa al setembre, amb la col·laboració de l'Ajuntament i, evidentment, la del propietari, ha adquirit una força important, un coneixement de molts argentonins que o feia molts anys que no hi havien anat o no hi havien anat mai i estem en aquesta línia per parlar amb altres propietaris per poder seguir endavant amb això. S'ha comentat molt de què és el que s'ha d'enderrocar i què és el que no s'ha d'enderrocar. Evidentment hi ha elements que dius no val la pena conservar-los. En el Consell de Patrimoni, quan va sortir el tema de Can Coca, es va plantejar si l'enfoc d'aquesta conservació total de l'edifici, la Marta ha comentat que la part que està per sobre de la cota del terreny no té valor, la que està per sota sí, doncs s'ha comentat si feia falta mantenir-ho tot, qüestionar si fa falta mantenir altres edificis. Jo em penso que s'ha de veure amb una visió molt més global. Enderrocar edificis ja no és l'urbanisme que es fa. Cal rehabilitacions, cal aprofitar el que hi ha. La sostenibilitat també apunta cap a rehabilitar edificis i no enderrocar perquè sí. I al final s'ha parlat de noms, de la toponímia i de conservar noms. En Bernat també ha comentat el tema de Can Raimí dels carrers i un exemple, que no sé si ja l'hem perdut del tot, a Can Raimí hi havia una masia, és la masia que més antiga hi ha alguna documentació d'ella, no en queda res d'aquesta masia, però només queda el nom, que és Can Patota. I la intenció era posar un carrer de Can Raimí, aquest nom, de Can Patota. El problema és que aquest nom no agrada, la gent no li agrada, els veïns no li agrada, els veïns s'han mogut per dir no em poseu aquest nom en el meu carrer i els grups polítics han cedit. Jo no sé si valdria la pena no cedir o no, però ho poso sobre la taula per veure també la dificultat a vegades d'aquestes coses i potser també el dir que no m'agrada el nom d'un carrer no sé si és suficient perquè l'Ajuntament digui doncs no el posem, no? Ningú es qüestiona el nom del seu carrer, em sembla, però clar, quan el vas a posar de nou tothom ho fa. Em sembla que ja no m'he deixat res, perdoneu la llargada. David, Josep, Joaquim, Cesc... I una llargada. Jo aniré molt ràpid, que hem parlat de molts llocs interessants i ens ha fet pensar molt, els de la taula rodona, oi? Tot aquest vespre. Jo penso que la font picant, o sigui, les fonts d'Argentona també són un patrimoni històric i que diuen molt de simbolisme de la vila, del que va estar, i per tant hi ha espais que potser també es poden dignificar més. No és que treguem mèrit als voluntaris que els van cuidar del grup de fons, sinó que la font picant en si és un espai que diu molt d'Argentona i dels argentonins, el que havia sigut al passat, i és un espai de lleure que quan el visitem és poc. I això no és per dir-ho avui així, sinó que us torno com un rebot i com a centre d'estudis pensar com al gener podem reflectir el que esteu dient en aquesta taula, és a dir, si es tractarà de publicar opinions per separat, tot i que coincidim en moltes coses, o si volem deixar pel futur, a l'escrit, com podria ser l'Argentona, o sigui, quins elements d'Argentona que tenen valor i que estan més desatesos, han sortit molt, no podem dir la casa gòtica si ja està sencera i està ben cuidada i té molt de valor també, a la casa on hi ha el Museu del Cante o tants altres. Quins elements, com Sant Jaume d'Andrea, el molí de Can Coca,
la mina de Can d'Oro, dedicada a la Font Picat, perquè hi passo molt sovint i tots també la veiem i com podem deixar-los tot, com podem reivindicar en aquest escrit o en aquesta taula rodona que són elements a conservar i a millorar pel poble. Vull dir, només dic de pensar-hi quina forma li donarem en aquest article o en aquest contingut. Perquè no podíeu dir-ho tot avui vosaltres tampoc, és impossible en una hora, no? Llavors, però hi ha elements que no heu dit i que segurament diríem, doncs també és un patrimoni important d'Argentona, no? Això és una reflexió. Josep, jo, més que tot, vosaltres parleu de la part artística tot de les masies i tot. Per exemple, la Can Puig Cadafal, per què és important? Perquè el Puig Cadafal va ser el segon president de la Mancomunitat Catalana. Llavors, a Catalunya tenim dos presidents, el Prat de la Riba, que està a Castellterçol, que té un museu i tot. Llavors, ara estan endavant, ara diu que arreglant els jardins i tot. Però vull dir, és que s'ha de potenciar que vingui la gent aquí i conèixer la Casa Puig Cadafal com el segon president de la Mancomunitat, que és una part històrica. Però Argentona té molt de patrimoni perquè la història del país i tot s'ha fet amb noms d'Argentona, que han tingut les propietats, el carrer d'Escandi, el Baró del Viver, el Prats, a Viceprats també era, no sé si venia descendent d'en Prim, bueno. I llavors això està molt bé. Llavors això ja ho he parlat en Xavier, que ha dit de la casa de Can Coca, però jo crec que sempre s'ha enfocat de la casa del parc, i és a sota el molí, el problema que hi ha, que s'hauria de resoldre. Jo crec que avui dia veus que fan edificis, els arquitectes, els aparelladors i tot, fan meravilles. I el propietari també li interessa, no pot estar allà al mig de la carretera que passa per allà al semàfor i tot això, i que passi anys en allà. S'ha d'arribar a un consens. I després sobre Can Comalada, esclar, m'afecta a mi perquè jo vaig néixer. Llavors, durant uns anys jo vaig tenir relació amb els que se'n cuidaven i tot. El propietari era molt difícil, però una vegada el propietari va morir, això era molta família, ho van donar amb una fundació de la dona maltractada. Jo havia vist els projectes, els van anar afluixant i estava molt bé. Però jo crec que aquí va fallar una mica l'Ajuntament, una mica. I ara no sé com està, però el projecte aquell, a més el portava un aparellador, ho dominava bé i tot, i jo crec que allà es va perdre una mica es podia arribar a un consens, és això. Sí, jo volia començar per agrair primer totes i cada una de les intervencions d'aquesta taula rodona, al Centre d'Estudis Argentonins per procurar sempre pel patrimoni arquitectònic, també per l'històric, també ha sortit patrimoni material i ha sortit completament clar. I acaba sortint Puig Cadafal com a president de la Mancomunitat de Catalunya. I tot això lliga amb una notícia que a mi m'ha posat els pèls de punta, potser toca descriure aquí, i és que es vol recuperar el nom Baró de Viver. Baró de Viver, que és un personatge que va donar suport a un cop d'estat feixista contra la República. Un personatge que va ser membre actiu, de fet, conseller de Cultura, la Margarita, estudiat això, són les obres, durant la dictadura de Primo de Rivera, que va ser un personatge que a la seva casa d'aquí a Argentona va reunir militars i civils a l'inici de la guerra per organitzar-se contra la República i donant suport a la dictadura de Franco. Com pot ser que un ajuntament democràtic, com pot ser que avui en dia partits que es diuen democràtics recuperin, vulguin, pretenguin recuperar aquest nom? A mi no només em posa els pèls de punta, sinó que sento una vergonya infinita. I espero que això es pugui reconsiderar. Només volia dir això. I no sé si el Centre d'Estudis Argentonins, que parla de què hem de recuperar, què no hem de recuperar, què és interessant de recuperar, què no, prendrà també alguna postura en aquest sentit, que pot prendre. També s'ha parlat dels moviments populars. Doncs potser toca tornar a fer un moviment popular i no fer disbarat. No m'imagino avui a Alemanya dedicant un carrer a una persona que ha donat suport a Hitler i al nazisme. No m'entra al cap. No m'entra al cap. Com a demòcrata no ho puc acceptar. Crec que s'ha de fer una contestació naturalment. És que el carrer del Baró del Viver es va posar, crec que és l'any 1901, i fa referència al primer Baró del Viver, que crec que va morir el 1906,
Llavors aquest baró no estava involucrat en cap mena de règim dictatorial. Jo crec que això és veritat que si es recuperés el nom del 1901 s'hauria de fer constar naturalment quin baró al Viver es fa menció, que és l'únic que hi havia quan es va posar el nom, que era el primer, que va morir el 1905, crec recordar, que va ser president de Diputació i va ser el que va potenciar, va intentar acordar amb, no sé si amb el govern central, suposo, un concert fiscal, que de fet és una cosa que fins fa no gaires anys també es va demanar aquí, que passa que va sortir malament la jugada i d'aquí ve el famós tancament de caixes. Ho dic per contextualitzar el baró al Viver, d'aquí es refereix al baró al Viver. No es refereix al segon ni al tercer, refereix a un senyor que va morir, crec que és el 1905 o el 1906, i el nom del carrer es va posar el 1901. Després és veritat que es va recuperar l'any 40 i l'any 79, que és quan es van fer tots els canvis de nom de carrer, d'aquests del General Mola, el General Francisco Franco, la Plaza de los Caídos, aquests van caure, però el que entenc que amb el primer Ajuntament Democràtic d'en Jordi Suàrez, inclús hi havia la CUPA, es va decidir mantenir el del baró al Viver. Per què? Perquè s'entenia que el primer baró al Viver no tenia cap vinculació. De fet, per això us dic que tot això pot ser fruit d'un malentès, perquè no s'especifica quin baró al Viver és, però hi ha hagut varis, inclús hi ha el Darío Ortúzar actual, que és una bellíssima persona, però en tot cas que sapigueu això, i el canvi de nom té molt a veure amb que com que quan es va fer el tràmit del canvi, es va passar del passeig de l'Ol Viver a la República, es va fer sense donar audiència als veïns, es va voler subsanar aquest tràmit i donar audiència als veïns. Els veïns, per pràctica unanimitat, van decidir tornar al nom original, perquè no havien fet els canvis, estaven enfadats en com s'havien fet les coses, i el que estem mirant és buscar un lloc més digne inclús per al carrer o plaça de la República. Hi ha un lloc que seria molt interessant, que es desvetllarà quan sigui el moment, perquè això primer s'ha de parlar amb la comissió nomenclàtor, però que sapigueu una mica l'estat de la qüestió d'aquest tema, que no ha generat tampoc cap mena de fricció ni la comissió nomenclàtor ni al plenari, perquè en principi aquesta qüestió era entesa, tal com us he comentat, perquè és que és així, vull dir, el baró al Viver, i a més això s'haurà d'especificar a la placa i a l'acord, és a quin baró s'estava homenatjant, que era el primer, que era aquest senyor que va ser president de la Diputació. Això ja es coneixia, és del 1901, es posa el baró de Viver, que és el primer baró de Viver, és el que l'Alfons sí. Sembla ser la reina regent. La reina regent? Sembla ser. No, no és de l'Alfons. Jo diria que era la reina regent. No, va ser Alfons, Va ser Alfons el que dona el títol i li dona el primer baró de Viver. El que passa que quan ja Cormell mor a principis de segle, i hi ha el segon baró de Viver, que és el que col·labora, tot el que ha explicat aquí, és el que fa. Quan aquí a la dictadura es recuperen els carrers, estic segur que els recuperaven no en el sentit del primer, sinó en el del segon, que és el que va estar visquent aquí, és el que es reunia aquí en Primo de Rivera i el que va estar aquí confabulant per la guerra civil que va haver anys després. I mai s'ha corregit aquest nomenclàtor i jo crec que ara tornar-ho a canviar fent la correcció no és la millor solució, perquè l'esperit de quan es va posar era homenatjant a una persona que no es mereix de cap de les maneres aquest homenatge en el nostre nomenclàtor. Farem les dues paraules que tenim aquí. Maria José. I Cesc també. Només sumar-me als agraïments que ha fet l'Oriol Carles per portar alguna a la taula, que està veritablement interessant. Una mica entomo en nom d'unitat, jo per tant, unitat de les tirades orelles que ens ha fet el Jordi. És veritat, no hi parla del patrimoni, això cal tenir molt en compte i cal defensar des de l'Ajuntament, penso. Jo us volia fer dues preguntes en el Bernat. Que una seria sobre la masia urbana que és de Can Camps, allà al costat de la plaça del Molí, que està enderrocada. Bueno, que ha caigut, no hi ha ni sos, no hi ha res. És el lateral que era com... La part principal està bé. Està bé. El lateral dret, que són unes pallisses, sí que no té sostre que fa un mal.
I llavors l'altra és la casa que hi ha a Sant Jaume de Traià, que a les Palmeres on tenen la casa del carrer Escandi. O sigui, aquella casa, no sé si l'Ajuntament ja està actuant a costar en un estat molt deplorable. Les vidrieres que hi havia ja estan totes derruïdes i potser caldria donar-hi un toc d'atenció perquè precisament els propietaris aquests no són els propietaris que no puguin afrontar un manteniment d'una... Gràcies per l'aportació, perquè el que comenta l'Enric de Can Camps és així, vull dir, crec que és l'element auxiliar el que fa molts anys jo mai l'he vist amb sostre, aquell element, però el que és la masia, és veritat, hi ha una part que no està habitada i potser sí que, clar, amb el nou ús ja pot haver un deteriorament lent, però igualment hi faré una visita a les dos elements per veure una mica l'estat, i si és així, doncs naturalment l'administració, com que són béns catalogats, actua, requereix, fa una inspecció i inclús en el pitjor dels casos pot actuar subsidiàriament i després ha de passar les costes al propietari, però s'intenta no arribar a aquest extrem per al bé de tots, tant de l'Ajuntament com dels propietaris. Però està bé saber, està molt bé que es faci coneixement d'aquesta situació, perquè com abans s'arribi, més barat i més fàcil és donar solució a aquests banys. Quan s'arriba molt tard és tot molt car, però si s'arriba a temps, com va ser amb Can Comalada, per exemple, o hem fet amb Can Barra, doncs allà, si s'actua a temps, s'actua ràpid i és tot més barat i llavors és millor tant per l'Ajuntament com per tota la ciutadania com pel mateix propietari que podrà afrontar una forma més econòmica i més fàcil tècnicament parlant. Primer de tot agrair i precisament aquestes últimes paraules que demostren que una cosa que no hi hem insistit gaire entre tots, que és la difusió. I precisament, totes aquestes paraules el que ens demostren és això, que, ostres, el guapo és poder tenir aquests debats. Per tant, veus, llanço deures al centre d'estudis, en aquest sentit, que davant que no hem vist 25 anys, a tornar a fer una altra taula rodona d'aquest tipus i que potser es converteixi molt més en un diàleg, perquè em sembla que entre tots aquestes coses... Doncs això, que no esperem 25 anys a haver de tornar a fer la taula d'aquesta i que ens serveixi una mica a tots, potser per donar a conèixer. És a dir, ara tenim moltes armes, tenim molts elements de protecció, hem protegit molt, hem actuat molt, però no sabem difondre encara, no? Una de les grans assignatures que tenim en el país, i amb això m'apunto totalment al que deia l'Oriol, que el problema que hi ha hagut a Argentona, i avui que hi ha molts polítics, expolítics, exalcaldesses, exregidors, de tot, però que heu estat tots implicats, doncs no hem tingut mai una estratègia en aquest poble de patrimoni, i aquest és, penso que és una mica la gran reflexió també que, ostres, que si haguéssim una estratègia, i per exemple què tenim molt potent, que no n'hem parlat gaire, que és el Museu del Canti. El Museu del Canti és el museu més visitat del Maresme, i l'hem d'aprofitar, i hauríem d'aprofitar aquest arrastre, i a més som un poble que ens diem fem la festa de l'aigua, tenim la festa del Canti, ostres, l'aigua, tenim la mina de Sant Domingo sense serialitzar, tal com hem dit, no que estigui dintre del projecte de la biblioteca, que és collonut, però fa 15 anys que està sense serialitzar aquesta mina. És a dir, la gent que quan van enderrocar Can Dor i Can Guardià eren joves, ara no saben ni què és això, no? Parets que estan allà engaviades i prou, no? Una cosa. I això, només una reflexió que era aprofitar la tirada del Museu del Canti i de jugar amb l'aigua per poder aprofitar molt més això, no? Can Tocador Molí podria ser una parada més, les fonts, ha sortit tot el tema de les fonts, el Font Picant, el grup de les fonts, que es podria implicar molt més, recuperar moltes coses lligades amb l'aigua, i que això fos potser una estratègia de poble, no? La Issa m'ha promès... No, abans ja sí. No acabem, Abans volia aixecar la mà. Sí, fes l'última intervenció, Issa. Jo? Sí, no, ella. Ai, tu. Sí. Bueno, una cosa, com que s'ha parlat bueno, primerament, moltes gràcies per aquesta xerrada, que seria interessant que en féssim més, perquè pel poble i per nosaltres ens és molt enriquidor. Llavors, jo parlo, soc del nomenclàtor, i voldria només aclarir
que quan es va votar, quan es vota el canvi de nom del carrer de Baró de Viver i per tornar-lo a posar, Unitat, ens hi vam oposar. I esclar, com que no queda enlloc escrit, prefereixo ara dir-ho que ho sapigueu, només això. Una altra cosa, molt petita, és pensant en les rutes literàries que havia fet el malograt Llorenç, que ara es continuaran fent, que ho trobo molt bé, seria, ja sé que és molt interessant també poder fer unes rutes per la gent que ens venen, el jovent que no sap tampoc de les cases de pagès i tot això, poder fer com unes rutes en les masies que es pogués, no només aquestes cases com a Can Grí, que molt bé, però i Puig i Cadafal, que també és... Però en les masies normals i corrents poder conèixer una mica la història i fer unes rutes per allà. Moltes gràcies. Precisament en això que dius, fa 2 o 3 anys vam fer una ruta de masies per l'entorn del Veïnat de la Pujada. Vam acostar-nos i mig entrar en patis de vàries d'elles, parlant amb els propietaris, com hem dit, i mirarem de tornar-les a fer. I poder saber, ja sé que costa molt això, una mica la història. Sí. El que passa és que sempre a les masies tens el problema que depèn de quin sector vols, necessites molt de caminar i molt de desnivell. Tema, aprofito, tema ruta literària. El dia 23 de novembre la fem, la tornem a fer. Per tant, el patrimoni literari també existeix, en aquest cas el tenim molt ben cuidat, perquè gràcies a la insistència de Llorenç, durant uns quants mandats vam aconseguir que es fes una ruta ben feta i ben senyalitzada. En aquest cas sí que podem anar, com no ho veiem amb el de Can Toro, veiem uns codis QRs on podem obrir a cada un element de la ruta literària. I una altra cosa que també farem al mes de desembre, concretament el 13, avui som 13, i aquí un mes just, tornarem a fer una ruta històrica. Aquesta ruta històrica l'havíem fet de tant en tant i recuperarem una ruta històrica pel centre, o sigui, pel nucli urbà d'Argentona, també pel mateix de... Però que us anuncio ja que el 13 de desembre, un diumenge, tornarem a voltar pel nucli i amb l'ajuda d'en Pau i en David ens en cuidarem d'explicar molts d'aquests elements, sobretot arquitectònics i arqueològics, més que no pas naturals, que si passem preguntes ens l'explicarem, doncs una mica de tot això. Com a president del Centre d'Estudis veig que ha agradat molt i a la propera reunió de Junta crec que entomarem de plantejar-nos una taula rodona anual de temes diversos, perquè hem dit doncs mira, igual pot ser una taula rodona parlant d'això, o sigui, hi ha moltes temàtiques relacionades amb el patrimoni, avui ho hem volgut fer-ho tot i no en 2 hores, i no hem acabat. Per tant, segurament estaria més bé anar sectorialitzant les taules rodones i seria més fàcil que poguéssim tocar-ho tots. Per tant, segurament d'aquí un any us tornem a convocar per un altre. I, en fi, moltes gràcies als 5 ponents i mirarem, com ha dit en David, no farem una transcripció absoluta del que s'ha dit avui, però sí que mirarem que d'una manera o altra, almenys els 3 més importants que s'han parlat, quedin recollits a la hemeroteca i penjats a la xarxa perquè així quedi constància de tot. Moltes gràcies a tothom.